Bé, de fet, ja estem treballant per la 101. O sigui que és una miqueta allò de que gairebé no hi ha hagut temps de gaudir del número 100, que ja estem ficats amb el 01. Jo crec que estem molt satisfets. De veritat que quan vam començar no sabíem fins on arribaria. És difícil fer premsa local, ho sabeu vosaltres, un mitjà d'informació local és molt dur, però precisament per això aquests 100 números, que potser a algú li puguin semblar pocs, a nosaltres ens sembla allò una fita assolida i a més amb la cosa que estem fent el 101, és a dir, que no ens hem quedat aquí. Molt contents. Va sortir de pensar, una, que ens agrada comunicar, dos, que moltes vegades el que passa més a prop no te n'assabenta si no t'ho explica algú. En aquest cas, a Cardedeu ja hi havia la televisió, però bé, una premsa escrita no hi era, no? I va ser de dir, doncs ens hi posem i ja està, i som-hi. I ens agrada escriure, i fèiem la revista dels Tres Pins prèviament, i ens agrada la política municipal molt, és a dir, ens agrada incidir en les coses que passen a Cardedeu d'alguna manera, amb el nas incideixes, perquè en el moment que expliques les coses, poses els problemes o els assumptes que van sorgint, els poses a damunt de la taula. Per tant, sorgeix de les ganes de fer política municipal des d'una vessant molt independent, no pertanyem a cap partit polític, per tant podem dir el que pensem lliurement i a més dones veu a tota una sèrie de gent que del poble igual, que pot ser o no polític i que també intervé en aquesta política municipal. És a dir, que això jo crec que després d'aquests 100 números potser és una de les coses que més ens agrada, que és participar en la vida del poble. O sigui que hem aconseguit obrir un ventall de gent que d'un extrem polític a l'altre hi té veu. O sigui, al principi va costar molt i va haver-hi moltes reticències, gent que no volia col·laborar-hi perquè va considerar que era un mitjà de poca categoria. Bueno, doncs, i ara hi ha bufetades per escriure-hi. Pues, ha anat variant algú. No, és que en aquell moment no n'hi havia. L'únic que hi havia era un bolotí municipal, que era les últimes èpoques que es feia, i no hi havia res. Doncs llavors era omplir un buit. O sigui, va ser primer de tot veure què és el que semblava que li interessava a la gent i fer cobrir aquelles seccions, muntar una estructura per assabentar-se de les coses, que a poc al principi costava molt de saber què passava, després ja les notícies venen soles. No? O sigui, la gent t'ho va dient, i és més, hi ha molta gent que hasta se't pot arribar a enfadar perquè no has parlat de lo seu. Es financia amb la publicitat, única i exclusivament, amb la publicitat. Aleshores, el NAS, precisament per això és independent, perquè no ens devem a cap partit polític, a cap administració pública, sinó que els anunciants, la gent de Cardedeu, que té botigues, i a vegades no és només de Cardedeu, tenim algun establiment de fora, que creu en el NAS, que creu que aquest mitjà és un bon mitjà per fer difusió del seu negoci, a més el tenim també penjat a internet, doncs s'anuncia i amb aquests diners que recollim de tota aquesta publicitat, doncs és com es financia. Dintre hi ha molt, va córrer fa no gaire com una mena de bulo, digue-li com vulguis, de què rebíem subvencions, no en rebem cap i no sé si les voldríem, perquè és aquest rebre diners de l'administració sempre et pot condicionar. Que ens agradaria que l'Ajuntament fes més publicitat en el NAS? Sí, perquè, bueno, doncs perquè estaria bé, és a dir, que si busqués gent per, és a dir, la borsa de treball, que s'anunciés en el NAS, que si ha de fer publicitat de dictes o no sé què, ho fes en el NAS, i l'Ajuntament no. L'Ajuntament fa un anunci cada mes, molt modest, per fer publicitat de coses concretes, i això és tota la col·laboració a nivell econòmic que té l'Ajuntament amb nosaltres. Em sembla que ja està tot clar, no? Ah, tenim algun subscriptor i tenim col·laboradors de gent particulars i entitats que ens donen diners, els que ells poden o consideren, per també tirar-ho endavant. És a dir, que ja no són establiments que s'anuncien, sinó particulars que anomenats sota el fil a zero, que va ser en Josep Jaier qui va proposar això, de fer col·laboracions sense cap import determinat, per tirar-nos endavant, que necessita diners, sí, necessitem diners per finançar-lo. Doncs, bueno, segur que té moltes visions. Hi ha qui ho troba com una manera d'assabentar-se del que passa, sobretot la gent que està fora de Cardedeu i vol seguir veient el que està en el poble,
ho pot fer mitjançant internet. Hi ha qui ho veu com un corcó, o sigui que amb por a ell que està en els del nas que no se n'assabentin, o sigui, s'intenta tapar moltes vegades coses, i també hi ha qui ho pot veure com, bueno, aquests van a la seva bola i no parlen de les coses que amb ells els hi poden semblar importants o interessants. És una miqueta intentar contentar tothom, i això segur que mai s'aconsegueix. A veure, diríem que el Xavier i jo som codirectors, ell porta la part de redacció i és el que una mica cada mes decideix una mica els temes que s'han de tractar i qui els tractarà, si els tracta ell, si els tracta... tenim una persona amb nòmina, l'Anna Mas, que col·laborarà amb nosaltres, i després tenim col·laboradors esporàdics que cobreixen actes en concrets per poder arribar al màxim de coses possibles. Aquests temes que es tracten al principi de mes, és a dir, clar, al principi de mes pots saber algunes coses, però durant el mes van sorgint nous temes que el Xavier va resolent. A vegades també m'en coloma, no sé si diu, també toca tractar algun tema, i és la part que porta ell. L'altra part, que seria l'administrativa, la de compaginació, la de disseny d'anuncis, etc., recau sobre mi. D'aquesta manera, entre tots dos tenim dues parcel·les molt ben diferenciades que no interferim l'una amb l'altra i alhora treballem molt conjuntament. Però ja veus que el NAS és una empresa petita que com a... Ai, després hi ha els columnistes, perdó, que me'ls oblidava. Ja, els columnistes són gent que dona la seva opinió de manera altruista, vull dir que no cobren per fer-ho, i que cada mes, un mes sí, un mes no, escriuen perquè tots no hi cabien en el NAS, que abans sí que es publicaven cada mes tots, però ara ho fan un mes sí, un mes no, i aquests sí que donen la seva opinió i que de tant en tant anem renovant, però que ja tenim un columnista que està des del número 1 i n'hi ha un columnista que es va incorporar al setembre, val? És a dir, anem renovant. I hi ha totes les tendències, no només polítiques, sinó també intentem que hi hagi diferents edats, diferents maneres de veure les coses. Un en mida, en quantitat de pàgines, després en disseny, el disseny ha anat evolucionant moltíssim. Amb la quantitat de notícies que es poden cobrir. Si al principi semblava que ui, no hi haurà prou coses per omplir 12 pàgines o 16 i després hi ha hagut vegades que amb 60 no tens suficient, no pots, i has de deixar coses de costat. O sigui, l'evolució ha sigut això, poder del que anem abastant. Hi ha hagut facetes que s'han tingut que deixar perquè sortim cada mes. Per exemple, el tema esportiu és molt difícil de tocar perquè no pots donar el resultat que ha passat la setmana anterior. Tens que fer un resum del que ha passat. Llavors només destaques tendències. O sigui, l'equip de futbol, per dir-ho manera, va bé o va malament. No pots dir que va guanyar aquest partit per tant o per quan. També hi ha una voluntat de destacar els esports minoritaris, els que no surten en els altres medis, perquè el resultat que fan els tres grans esports, el bàsquet, el handball i el futbol, això hi ha altres medis comarcals que cada setmana t'ho expliquen. El que poden fer els patinadors o poden fer els de horseball, no. Llavors, poder incidir més en aquestes coses. En l'àmbit cultural, doncs, també, o sigui, es dona preferència el que pugui fer gent de Cardedeu. Aquí ens visiten moltes companyies de teatre i músics d'altres llocs. Bé, d'algun es fa una pinzellada, però els importants és el que fa la gent de Cardedeu. I aquesta potser és la cosa que hem anat evolucionant a dir, com que no cap tot, tens que ser molt selectiu.